Les imatges dels presos i després tothom a fer molt de soroll. Gràcies. Yo quiero decir sobre Junqueras que es una bellísima persona, que no he conocido otro como él, todo y que siendo político que parece que los políticos nos den miedo. A mí una vez que vino a San Antonio a una fiesta que teníamos allí montada, le dije, yo he votado siempre Esquerra Republicana desde la época de Heribert Barrera. Digo, pero a ti ahora que vas a salir de alcalde aquí, no te puedo votar porque no estoy empadronada aquí en San Vicente, porque tengo una casa en Barcelona y tengo 2 hijos con problemas psicológicos. Luego aquí, como no tienen prestaciones, pues resulta que no me puedo empadronar aquí, porque las prestaciones las tienen allí. Y me dice, usted nunca en la vida, por un político, deje de tener a sus hijos con todas las prestaciones que necesitan. O sea, que usted tranquila, que los políticos somos lo último en lo que tiene usted que pensar. O sea, que pensé, un político que no me está pidiendo el voto, pues es un político atípico. Luego, a partir de ahí ya he ido viendo todo lo que ha hecho el hombre, y es que es una verdadera bondad. Y yo voy a donde haga falta por él y por todas las personas que son como él. O sea que no tengo mucho más que decir, solo que es una bellísima persona y que lo volvería a votar, aunque aquella vez no lo pude votar, pero lo volvería a votar. Jo soc nouvinguda a Sant Vicenç dels Horts, tot i que ja fa uns anys ara que hi soc, però al principi, les primeres vegades que jo vaig conèixer o que jo vaig saber que existia l'Oriol Junqueras, tot i que ja començava a ser una mica mediàtic, però va ser aquí, a Sant Vicenç, en els itineraris que es feien de culturals i que ens ensenyava coses del poble. A mi sempre m'ha meravellat la capacitat que té l'Oriol de transmetre la passió i la gran capacitat educativa, diguem-ne, que té només parlant, només explicant. Això és una de les coses que a mi m'ha quedat i que li envejo. I el que voldria és dir-li que molta força, que nosaltres aquí seguirem empenyent, que no pensem defallir, mai. Jo a l'Oriol Junqueras fa molts anys que el conec. Fins i tot vam coincidir en un viatge que vam anar a Egipte l'any 2004. A partir d'aquí sempre hem estat en contacte. I ara avui sap greu que estigui empresonat per coses que diuen que ha fet i que no és veritat. Ell ha complert amb el mandat del poble quan es van fer les eleccions de l'1 d'octubre i no hi ha dret de que ell i tots els que estan empresonats i a l'exili hagin de patir aquesta vexació, perquè no hi ha dret. És el que tenim aquí a Espanya, aquests governs que són dictatorials. No ens hem tret la dictadura de Franco, no ens l'hem tret de sobre. Hola, jo soc la Yolanda, he estat companya de l'Oriol a les eleccions del 2015. L'encartellada que vam fer amb l'ANC i entitats del procés per l'1 d'octubre, una setmana abans, l'Oriol ens va dir aquí a la cantonada de l'Ajuntament que sabia que entraria a presó, era una decisió molt dura
i que volia que estiguéssim amb la seva família, que estiguéssim ferms a l'Ajuntament i que tinguéssim ganes de lluitar pel procés i per tot el que pogués venir. Sabia que eren moments durs pel poble, pel país, i bé, que tots endavant, a fem pinya i a per totes, o sigui que hem de tirar el país endavant, hem d'aconseguir alliberar els presos i lluitar per la terra, per Catalunya i que siguem independents algun dia. Doncs jo recordo a l'Oriol Junqueras en el seu inici de carrera política aquí a Sant Vicenç. Jo en aquell moment treballava a l'escola d'adults, ell també col·laborava amb nosaltres fent les classes per majors de 25 anys. Recordo que aquelles classes eren unes classes on els alumnes gaudien moltíssim i on els companys de l'escola compartíem una bona estona. També recordo ja quan tant ell va deixar de col·laborar amb l'escola i jo vaig marxar per treballar en un altre centre, que va col·laborar també amb el Club Excursionista, del qual jo soc presidenta, del Club Excursionista Sant Vicenç, en les caminades que fem habitualment, la diürna que es fa per primavera i la nocturna que es fa per festa major d'estiu. Recordo en concret una caminada diürna per una zona especialment difícil on en Junqueras va arribar amb molta set i realment cansat. Vam compartir una estona de xerrera, de riures i ell va acabar tranquil·lament i després ha seguit el contacte fins ara, clar, que el contacte no pot ser. Hola, sóc la Isabel. Tinc el cor encongit cada vegada que me'n recordo de l'Oriol per moltes coses, per moltíssimes, però tinc una història molt bonica que em va passar amb ell. Quan va néixer el seu fill, el Lluc, jo tenia moltes ganes de regalar-li alguna cosa. Jo passava per un moment no gaire bo econòmicament i buscava un regalet, fer-li alguna cosa. Amb el dubte, en una de les trobades que vam fer, li vaig preguntar i és una cosa que no oblidaré mai. Em va dir, saps quin regal li pots fer al Lluc? Ves i compra'm 2 paquets de bolquers. Doncs aquí vaig veure la gran persona que és l'Oriol. M'has pogut demanar qualsevol altra cosa o m'has pogut dir res? Doncs em va demanar que si li volia fer un regal li comprés 2 paquets de bolquers. Aquest és l'Oriol Junqueras. Bé, bon vespre a tothom i gràcies per ser aquí una vegada més i totes les que facin falta perquè els incondicionals sempre hi són. Aquesta remor que se sent no és de pluja. Ja fa molt de temps que no plou. S'han eixugat les fonts i la pols s'acumula pels carrers i les cases. Aquesta remor que se sent no és de vent. Han prohibit el vent perquè no s'alci la pols que hi ha per tot i l'aire no esdevingui, diuen, irrespirable. Jo soc Pere Bosch i recordo l'Oriol des de quan era petit, perquè l'he conegut des de sempre perquè eren veïns nostres. I és això el que fa més dolorosa la situació en la que es troba. És a dir, no és un tema només purament polític o ideològic, sinó que en el cas meu és un tema fins i tot personal i emotiu. Jo recordo la seva mare, l'Antònia, quan era petit, que el portava quan ell estava en estat de l'altre germà, anava amb l'Oriol a la piscina i recordo que més d'una vegada em demanava que l'acompanyés o que anés amb ella a la piscina perquè ella estava cansada. I ho remarco en el sentit que la mare de l'Oriol era una persona d'una bondat
extrema. I és tota aquesta bondat que ara també trobem en el fill, és a dir, una persona amb el seu missatge de pau, el seu missatge de generositat, el seu missatge d'obertura, que li ve ja d'un origen familiar, que es trobi en aquesta situació, és una cosa que produeix una frustració, una ràbia i un dolor més enllà del que és purament polític o del que és purament social. No us deixeu arrossegar per la indignació. Ens volen irats i no els hi podem fer aquest regal. Sapiguem transformar la ràbia en amor i coratge. Teixim complicitats, defensem la democràcia, defensem que votar mai no serà un delicte en el país que volem. Allarguem la mà a tothom. Hi ha bona gent arreu i necessitem seguir treballant per sumar i cohesionar la nostra societat. Persevereu perquè nosaltres persistirem. Abans que nosaltres, altres han viscut la injustícia i la repressió, sovint en condicions molt més difícils. No ploreu per nosaltres, lluiteu cívicament i pacífica per la llibertat de tots, del país sencer, l'amor a la llibertat i la voluntat que aquest país sigui el que la majoria dels seus ciutadans vulguin. Us sento molt a prop i avui sóc més fort. Oriol Junqueras, Lledoners, 30 d'agost de 2018.